Soc Demis Torres, cofundador i responsable d'operacions de LabTrip. El meu nom és Jordi Gámez, soc cofundador i CEO de LabTrip. LabTrip és una startup que neix a Barcelona i el seu objectiu és unir tecnologia i turisme. Amb LabTrip et pots planificar el teu propi viatge. Tenim una aplicació al mercat que són les guies turístiques personalitzades. A l'abans del viatge, nosaltres volem oferir una plataforma on facilitem tots aquells continguts i informació que ells necessiten. En el postviatge, LabTrip té presència en la comunitat de viatgers, on els turistes poden compartir les seves experiències de viatges i que a la vegada formin part de base del pròxim turista que vol anar a la mateixa ciutat que tu hi has anat. En LabTrip també s'estan fent moltes guies als propis, els que diem nosaltres turistes locals, que són gent de Barcelona o del voltant, que es fa una guia per visitar Barcelona i a part compra també les guies aquestes temàtiques d'alt valor afegit. Fins al moment, per exemple, tenim Vicky i Cristina a Barcelona, on pots passejar per tot Barcelona veient els llocs on es va filmar la pel·lícula del director Woody Allen. El target de LabTrip són aquells viatgers que li diem nosaltres weekend breakers. Són escapades de cap de setmana, ponts, que volem fer un viatge curt, intens i amb alt component d'oci. Els turistes es poden planificar via web i via aplicació. Actualment a l'aplicació tenim iPhone, iPad i Android. El nostre objectiu principal és que els usuaris se sentin com a locals. Per això oferim informació dinàmica, és a dir, només t'apareixeran restaurants amb descomptes, esdeveniments esportius, obres de teatre i cinema d'aquells dies concrets del teu viatge. Fins al moment, LabTrip està present a Europa, a les principals ciutats, i de cara al 2012 farà el salt cap als Estats Units. LabTrip no neix de la nit al dia. Juntament amb el Demis ens vam conèixer el que diem nosaltres el Coffee Corner de l'antiga empresa on treballàvem. Abans de crear LabTrip, el meu contacte amb el món tecnològic era zero. Jo sóc economista, el meu background professional està fet sobre bàsicament el món financer i el món de la consultoria. Sempre he tingut a dins les ganes d'emprendre, llavors no sé tant un què, sinó un com. He buscat crear una companyia on es poguessin canviar unes certes rutines a l'hora del món professional i sobretot els que havia viscut. Des d'acabar la carrera he treballat sempre en el món de la consultoria. Sabia que inicialment començar amb una consultoria t'enriqueix molt a nivell de formació, contactes, però crec que ara era el moment, a nivell professional i a nivell d'entorn, era el moment de llançar LabTrip.